Les vacances d'estiu són un moment perquè tota la família es relaxi. Després de 50 metres, gireu a la dreta. A la dreta. Ostres! It's such a happy day, I'm Un singing. moment per resoldre problemes. Tenim 3 bulímiques. Les posem a prop del bufet o un bon tros lluny. Potser les hauríem de posar a prop dels lavabos, no? I un moment per exercitar la curiositat. Escolta, oncle, tu ets ric perquè aquesta casa és enorme. Com ric, no. Soc corredor de borsa. Corres amb curses? Necessito una llista Una llista? de les mentides que direm. Vosaltres com esteu? Bé, molt bé, superbé. A vegades un pare i una mare s'equivoquen. La veritat és que cada persona és ridícula a la seva manera. Mireu com dribla! Per això no ens hem de barallar, Per què hem de passar aquest tràngol? perquè al final res de tot això és important. El pare i la mare reneguen tot el dia. D'acord, però és... Digue-li al desgraciat de Emma del teu advocat que se'n vagi a prendre pel ser. El nostre últim estiu a Escòcia